Hola, sóc la Judit Caminús i avui em ve de gust parlar d'emocions. Les emocions són mecanismes que nosaltres tenim d'adaptació al medi i no són ni bones ni dolentes, sinó que el que nosaltres hem de fer és reconèixer-les, acceptar-les i gestionar-les perquè les tinguem en equilibri. I en això els aliments ens poden ajudar molt. La tristor se'ns posa als pulmons i per ajudar-nos a equilibrar els pulmons i la tristor, ens ajuden els aliments que tenen un gust picant, tipus els creixents, la ceba, els naps, els porros, l'alfàbrega. La preocupació se'ns posa a l'estómac, se'ns posa al pàncreas i a la melsa i ens ajuda a equilibrar-la els aliments dolços, el moniato, la carbassa, la pastanaga, la civada. L'alegria, que a vegades per excés o per defecte també costa de gestionar-la, se'ns posa en el còlon i en el cor. L'alegria ens ajuda a gestionar-la els aliments àcids, tipus els azuquis, la remolatja, el vinagre, els nabius. La ràbia se'ns posa al fetge i ens ajuda a gestionar el fetge, la ràbia, els aliments amargs, tipus la carxofa, l'api, l'escarola, el mill té un punt de mar. I la por se'ns posa als ronyons i ens ajuden en l'equilibri de la por i dels ronyons dels aliments salats com els musclos, els espàrrecs, les algues, inclús l'aigua de mar. Teniu més exemples d'aliments i plantes que ens ajuden a gestionar les emocions, cadascuna d'elles amb les seves vísceres, al meu blog, judiccaminus.blog, i jo us animo a utilitzar aquesta eina també. No només ens alimentem i té repercussió a la nostra part digestiva i immunitària, sinó també en la nostra part emocional.